Aquest dimarts 19 de, de juny ha mort l'escriptor i pedagòg Manuel Pérez Bonfill. Nascut a Tortosa, deixa una gran empremta a la societat, la cultura i la literatura ebrenca, ja que va col·laborar amb Gerard Vergés i Jesús Masip, entre d'altres professionals. A les Terres de l'Ebre l'han acomiadat amb un acte en el que s'han llegit alguns dels seus poemes. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia, és dijous 21 de juny. Avui, a més d'aquest tema, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. Avui fa 30 anys que va néixer el CEPRONA, el Servei de Protecció de la Natura de la Guàrdia Civil. Al Delta de l'Ebre han realitzat més de 400 actuacions des de fa un any quan es va crear la delegació. <tots> Els alumnes del CRA El Sports han celebrat el final de curs amb activitats relacionades amb el Dia de la Música, que es celebra avui, 21 de juny. Ells s'han centrat en la música africana. El Palau de Justícia de Tortosa ja té data de finalització. L'ha anunciat avui la consellera de Justícia, Esther Capella. Les obres acabaran al febrer i a la tardor ja es posarà a funcionar el nou equipament. Els veïns de Vilafranca estan d'enhorabona. L'Església Santa Maria Magdalena, el principal element artístic de la localitat, ha estat declarat d'interès cultural. La cultura ebrenca ha acomiadat aquesta tarda un dels grans noms de les lletres del territori un funeral laic que ha servit per donar l'última veu a Manuel Pérez Bonfill, un acte, però, carregat de cultura. Algunes de les persones que el van conèixer de més prop han recitat alguns dels seus poemes. Lletres per acomiadar un home que va viure per les lletres. El funeral de l'escriptor i professor de llengua Manuel Pérez Bonfill s'ha convertit en un acte de reivindicació de la seva producció literària. Amics, companys de feina i familiars han recuperat alguns dels versos que va escriure al llarg de la seva prolífica trajectòria cultural, una obra que els que més el coneixen encoratgen a recuperar. Quan s'escaigui, organitzem un simpòsium o unes jornades o un congrés on la moltíssima gent que estima, que estudia i que coneix l'obra de Manolo Pérez hi pugui dir la seva. L'historiador Jesús Massip, amic personal de l'autor, recorda el seu tarant a dialogant i alhora cínic, així com la professionalitat en la seva tasca com a docent. Tenia un gran sentit de la ironia, eh, sabia com manejar-la, els que el coneixíem, per tant, no teníem cap raó per enfadar-nos mai perquè sabíem què anava, i eh, tenia un gran sentit de professor els nostres alumnes, els alumnes jo, que conec tots els records del això és molt important. Juntament amb Massip i Vergés, Pérez Bonfill va ser part de la revista cultural Geminis, que va impulsar una reactivació cultural a la segona postguerra. Manuel Pérez Bonfill va morir dimarts a 91 anys. Un dels seus fills ha finalitzat l'acte de comiat amb un dels versos que havia deixat escrits. La meva mort, o cloc, no me la penso perdre. Eh? Moltes gràcies. Avui, un 21 de juny, però de fa 30 anys, va néixer el SEPRONA, el Servei de Protecció de la Natura de la Guàrdia Civil. Des de llavors treballa en la protecció del medi ambient. Avui coneixem el destacament del cos armat al Parc Natural del Delta de l'Ebre, una unitat pionera a Catalunya. Des de la seva creació, al març de l'any passat, han realitzat més de 400 actuacions. L'extracció de la tallarina és una de les activitats més comuna per a aquesta època en indrets del parc natural del Delta com el Trabucador. I vetllar per la protecció del medi ambient i un aprofitament sostenible dels recursos és una de les tasques del DEPRONA, el destacament de protecció de la natura de la Guàrdia Civil del Parc Natural del Delta. És una unitat pionera a Catalunya, dins del CEPRONA, el Servei de Protecció de la Natura de la Guàrdia Civil. Des de que es van estrenar al març de 2017, acumula 400 actuacions i més de 200 infraccions detectades. Algunes de les més destacades, més enllà de les relacionades amb la pesca, la investigació de tres persones per vendre productes fitosanitaris falsificats per fumigar arrossars o la paralització de dues construccions il·legals en espais protegits. El nostre dia a dia és la protecció del medi ambient entre tot, protecció sobretot del, del parc natural, que per això nos es crearon, y luego que haya un, un aprovechamiento sostenible de los recursos. Tiene que haber un equilibrio entre el turismo, entre, la, entre los, las labores, digamos, profesionales y, y, y todo, tiene que haber un pequeño equilibrio. Todos tenemos que convivir en el mismo espacio, tienen que, tenemos que disfrutar del medio ambiente y aparte, la gente, aparte los profesionales tienen que ganarse la vida de alguna manera. Entonces, pues nosotros entramos ahí a, a jugar para que los profesionales... lo hagan correctamente y el turismo que viene aquí a disfrutar de, de, este, de este lugar pues lo haga también con, con un, uso, un uso riguroso, digamos. Precisament amb l'arribada de l'estiu i l'augment dels turistes també es recorda la regulació a l'hora d'aparcar en espais com el travocador. El Ceprona es va crear el 21 de juny de 1988, avui fa 30 anys. Un centenar d'advocats han participat avui al segon congrés de mediació que ha tingut lloc a Tortosa. El col·legi de la capital del Baix Ebre és, juntament amb el de Barcelona, l'únic de Catalunya que disposa d'un centre de mediació privat on canalitzen aquelles disputes que poden tindre una millor resolució sense haver d'anar a juir. El congrés vol donar a conèixer entre els professionals aquesta eina que assenyalen que ajuda a resoldre conflictes d'una manera més efectiva. L'edifici de la seu del govern Les Terres de l'Ebre ha acollit aquest dijous la inauguració del segon Congrés Estatal Interprofessional de Mediació, una figura jurídica que posa en contacte les parts que es disputen la legitimitat d'algun afer i que busquen canalitzar la resolució acordada abans que hagin de recórrer a anar a juir. Els juristes assenyalen que la mediació es pot aplicar en àmbits molt diversos. En qualsevol situació que tu puguis imaginar, sempre es pot dialogar, sempre es pot parlar, sempre es poden arribar a acords. El que és fonamental és que la gent sàpiga sí, que arribar a un acord no és que et doni la raó a tu, per tant, arribar a un acord és cedir, però que cedir moltes vegades és millorar i no una rendició que és moltes vegades el que la gent es pensa. El Congrés es desenvolupa a Tortosa entre dijous i divendres. Reconeixen així el paper de col·legi d'advocats tortosi que va ser pioner de Catalunya juntament amb Barcelona en posar en marxa un organisme que posa a l'abast de la ciutadania la resolució negociada. Quina és la finalitat del CEMTE? Pues, agrupar a tot el col·lectiu de persones mediadores Eh, garantir que les persones que intervenen complissin els requisits i tenen la titulació per ser mediadors i, per tant, posar-nos a, a disposició de la ciutadania i, en particular, de, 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 dels poders, del, del, poder, del poder judicial per a que ens eh, encomanen fer tasques de mediació. A l'acte d'inauguració del Congrés hi ha ja pres part la consellera de Justícia, Esther Capellà, i també el seu antecessor, Carles Mundó, que ha dictat una de les ponències del programa. El curs escolar acaba i amb ells arriben els festivals i activitats de final de curs. A la comarca dels Ports, el centre rural agrupat, el CRA Ports, que engloba els alumnes dels aularis de la Mata, Olocau i Forcai, l'han celebrat aquest any commemorant el Dia de la Música amb diferents tallers de danses africanes. Festa, baix africans i molta diversió han omplert el poliesportiu i els carrers de l'Ocau del Rei en una trobada amb els alumnes dels diferents aularis del Crail Sports. Hi ha hagut tallers de capoeira, percussió i dansa africana per a commemorar el Dia de la Música, que tan rellevant és per al Crail Sports. I és que ja fa anys que el centre treballa per a potenciar aquesta assignatura com a element vertebrador dins d'un projecte d'innovació educativa. Un guany hem participat igual que l'any passat, en un projecte d'innovació en el que la música és la prioritat per ajudar, que ens ajuda a crear i a integrar els xiquets en la societat. A través d'aquest projecte de música, els alumnes de l'escola rural també s'apropen a altres cultures que es queden més llunyanes, com pot ser l'africana. La festa i l'alegria, a més d'amb la música i la dansa, també està present a tot el centre, ja que per al curs vinent es sumaran 13 nous alumnes. Tota una gran notícia per a la important tasca de l'escola rural. L'escola rural, eh, com ja sabem tots, eh, és una, una eina molt, molt forta i molt important per a un servei que donem al, al als pobles i que, i que és un dels serveis fonamentals per a combatir la despoblació. Creiem que a l'actualitat eh, l'escola rural té una, una educació de qualitat i que estem molt satisfets en aquesta educació. La jornada ha acabat amb en l'entrega de diplomes als alumnes que canvien de cicle, i el comiat dels dos estudiants que passaran a l'institut en acabar les vacances d'estiu. Els pagesos de la Ribera d'Ebre es troben de ple en la temporada de la fruita dolça que, segons les previsions, s'allargarà fins al mes de setembre. Mentrestant, pagesos i no pagesos treballen per promocionar-la i donar-la a conèixer arreu del país. Aquests dies s'estan tancant els darrers detalls de la dotzena fira de l'Auberge i del concurs infantil de cuina Benitxef. Enguany, Benissanet acollirà la dotzena edició de la Fira de l'Auberge, el millor parador per a la fruita dolça quilòmetre zero. Aquesta, però, no és l'única iniciativa turística que promociona la paisesia. Aquesta població de la Ribera d'Ebre llueix des de la floració fins al producte final que ens emportem a la boca. Normalment se presenten uns 30 nens i nenes, està ara a nivell de comarca, o sigui a nivell de Ribera d'Ebre, i aquest a hem a tota Catalunya. Llavors, tota Catalunya pot participar i vindre el Benitxef tenen que tindre entre 6 i 13 anys. La temporada comença a finals de maig i s'allarga fins a setembre. Enguany la cosa pinta... A nivell de fruit bé, ja va haver un quallat una miqueta difícil, no? per als i baixos són les temperatures... Però sí que és veritat que després el que mana és el preu final no, del producte i aquí ens pues, falta aquell valor afegit que, que tant tan hauria d'estar. No? La bona qualitat de la fruita afavorirà la cuina, sobretot la dels més menuts. Les possibilitats a l'hora de crear amb auberges són infinites. Jo faig una crep amb crema, li, la, fico, la unto de crema i després li fico trossets d'auberge. Enguany, la Fira de Verge tindrà lloc els dies 7 i 8 de juliol. Morella posa punt i final a la campanya de recollida de roba d'enguany amb l'enviament del recapte a la Fundació Tots Units de Vilareal. S'han comptabilitzat un total de 1.800 quilos de roba que superen el recollit en anys anteriors. Amb aquest acte, els veïns de Morella i la comarca dels ports continuen apostant per ser un poble solidari participant activament a aquestes campanyes. A més, no només es tracta de la recollida de roba, ja que a Morella hi ha diversos establiments que tenen un espai per a la recollida d'aliments, als quals, des de l'Ajuntament de Morella, s'anima als veïns a continuar col·laborant. La Unió d'Agricultores i Ganaderos d'Aragón ha celebrat aquest mes les jornades agràries. Una cita que ha recorregut diferents punts del territori com Massalió, Calanda, la Codonyera o el Corissa, tractant diversos temes d'interès per al sector. A Pena Roja de Tastavins, la xerrada es va centrar en els canvis de normativa en la gestió de purins. Al Matarranya, el sistema habitual per gestionar els purins és l'autogestió. El granger o l'agricultor és el que se n'encarrega de repartir-lo pels camps. La nova llei contempla aquesta pràctica, però incorpora també els centres gestors, un sistema que des de les institucions espera a que es tendeixi en un futur, ja que possibilita un major control. Van a tenir dos possibilitats de tractament, una en règim d'autogestió per part del productor, es a dir, del ganadero, Y otro viene entregándolo a un centro gestor de estiércoles, es decir, un, una empresa, una cooperativa que va a ser quien va a coger esos estiércoles, es, ese nitrógeno que hay en esos estiércoles, y lo va a repartir entre el, un banco de tierras que va a tener eh, para asignar el, la cantidad de nitrógeno más adecuado a cada una de las explotaciones. Un altre dels canvis de la llei, que ja està en vigor, però que té una moratòria fins al 2020, és el sistema de repartiment de purins als camps. No, no se puede escampar la, lo que es el purín en forma de abanico, hay que echarlo pues, más localizado al, al suelo, ¿no? Entonces, claro, nos, nos va a venir una marca de... unos fabricantes de, de máquinas de esparcidoras de purines, nos explicará un poco cómo... los costes, lo que hay que hacer en las máquinas, un poco todo esto. Estes jornades tenen com a objectiu mantindre a grangers i agricultors al dia, explicant-los de primera mà els canvis que apareixen en el sector. El Palau de Justícia de Tortosa ja té data de finalització. Els treballs de construcció acabaran al febrer i l'equipament es posarà a funcionar a la tardor amb l'inici del nou curs judicial. Ho ha anunciat avui la consellera de Justícia, que n'ha visitat les obres. L'edifici permetrà ampliar els serveis actuals i suposarà un impuls a l'activitat al nucli antic tortosí. La consellera de Justícia, Esther Capella, acompanyada de la directora territorial Montse Ingla, de l'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, i d'altres representants del món jurídic del territori, han visitat aquest matí les obres de construcció del nou Palau de Justícia de Tortosa. Els treballs avancen sobre el calendari fixat i han de quedar enllestides a començaments de l'any que ve. Fa un any que s'iniciaven les obres i, i i puc dir avui que a febrer de l'any que ve les obres estaran concloses i que a partir de l'estiu, és a dir, en el nou any judicial de l'any que ve, iniciarem l'activitat judicial en, aquesta, en aquest edifici. L'equipament suposa una inversió de més de 5 milions, tant pel que fa a la construcció com a l'equipament interior, i són les úniques dependències judicials que estan en construcció actualment a tot el país. S'ubica el solar existent al davant de l'actual seu judicial de Tortosa, al carrer de la Mercè. El nou edifici acollirà els dos jutjats penals que actualment hi ha al carrer de Comerç, a Ferreries, i compartirà l'espai amb la Fiscalia. També s'hi traslladaran els cinc jutjats de primera instància i d'instrucció, a més del jutjat de guàrdia, el registre civil o els serveis forenses. El jutjat social es mantindrà a l'edifici antic. El disseny de l'edifici és obra de l'arquitecte Josep Camps, que els ha acompanyat en la visita. La ubicació ha de servir d'estímul a l'activitat del nucli antic com un dels equipaments més importants que hi haurà als barris històrics. Esquerra Republicana de Tortosa assegura que han complert els seus compromisos electorals amb la seva tasca al govern municipal que lidera el PDeCAT. El portaveu dels republicans, Josep Felip Monclús, diu que els 12 punts del seu programa estan assolits o en vies d'assolir-se a un any de les eleccions. Per aquest motiu, rebutgen les acusacions de fer seguidisme a l'antiga Convergència. Els quatre regidors d'Esquerra Republicana de Tortosa fan un balanç positiu del mandat a un any de les eleccions. Apunten que han complert amb els seus compromisos electorals des de que van entrar al govern municipal del PDeCAT al el 2016. Els republicans neguen que, com critica l'oposició, hagin fet seguidisme de l'antiga convergència i reconeixen que la seva feina ha passat desapercebuda. Vam fer un compromís a la ciutadania que els vam reflectir en 12 punts. I aquests 12 punts, a hores d'ara, ho estan tots assolits a un any de les properes eleccions o estan en vies de solució o d'assolir-ho. Per tant, ja pot cantar missa a l'oposició que el que nosaltres ens vam comprometre és en la ciutadania. Pel que fa a polítiques impulsades, destaquen els pressupostos participatius, la reducció de l'endeutament o l'increment de la inversió. En joventut, l'obertura del casal del carrilet i el nou pla local de joventut. En serveis socials, noves ajudes, més dotació pressupostària i el pla de dones i de polítiques LGTBI. En turisme, la creació de noves rutes, la il·luminació de les muralles o el projecte per recuperar el balneari del Porcà. Ara bé, pel que fa al monument franquista del riu Ebre... Entenem que això és un una acció que nosaltres no estaven inclòs en aquests 12 punts i que en el compromís a la ciutadania, que avui hem analitzat, i pensem que això ja quedarà per a que la pròxima legislatura els que siguin representants de la ciutat ho encabixquen. Esquerra Republicana vol acabar el mandat dins del govern de Meritxell Roger abans de presentar-se a les urnes en coalició amb la Tortosa Sí de Xavier Faura. El Partit Socialista vol traduir el crit d'ajuda de molts pobles petits amenaçats pel despoblament en noves propostes polítiques. Per això han convocat unes jornades de debat el proper 30 de juny a Falset per abordar, a partir d'una taula rodona d'experts, possibles solucions que després faran arribar al Parlament de Catalunya. Els socialistes de les Terres de l'Ebre i el Camp de Tarragona, tot i que organitzen la jornada, volen mantenir-se al marge i per això conviden a altres formacions polítiques a assistir-hi. En roda de premsa han recordat que des de 2011 les terres de l'Ebre han perdut un 6% de població, que hi ha la inversió pública per habitant i el PIB més baix de Catalunya, i acusen els governs de Mas i Puigdemont d'haver reduït les inversions a mínims històrics a les comarques rurals del sud de Catalunya. L'església Santa Maria Magdalena de Vilafranca ha aconseguit ser declarada bé d'interès cultural, BIC, un reconeixement que arriba any i mig després que es tramités l'expedient a la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport del Govern de la Generalitat Valenciana, un fet que s'ha vist marcat per la manca d'interès dels anteriors mandataris i que ara, des de l'Ajuntament de Vilafranca, es vol agrair la motivació als membres del govern de Ximot Puig i, en especial, al director territorial de Patrimoni, Cristian Linares. L'església Santa Maria Magdalena de Vilafranca va ser construïda entre els anys 1567 i 1572, iniciada per Pere Maseres i finalitzada per Raimon de Pertusa, un temple que a l'any 2017 arribava al 450 aniversari i que és el principal monument artístic patrimonial amb el que compta el municipi de Vilafranca. Té un valor enorme, eh, eh té unes condicions arquitectòniques, artístiques, d'expressió artística eh, bueno, molt, molt rellevants, que després s'ha sigut copiat per, per molts mestres, per molts pobles, i que va ser una de les primeres expressions arquitectòniques del renaixement i artístiques del renaixement en totes aquestes terres. Ara l'Ajuntament de Vilafranca vol continuar promocionant i potenciant l'alt valor arquitectònic i cultural que té l'església Santa Maria Magdalena, ampliant els horaris d'obertura i de visites guiades en matèria turística promocionar turísticament, que ja ho estem fent en aquests moments, una de les principals atraccions en la visita turística que, que fa el tècnic de turisme, Guillem, és el temple parroquial, i bueno, a partir d'ara intentarem incrementar aquesta promoció per tal que sigui coneguda, valorada i estimada per tots els vilafranquins. Amb tot, enhorabona per a l'església de Vilafranca, que a més amb la catalogació de Vic també s'inclou l'edifici gòtic de l'Ajuntament i els palaus de Brusca i Penya Roja situats a la plaça de l'església. Peníscola farà gala un any més de la seva condició de ciutat pontifícia amb la programació de la vuitena edició de Peníscola Ciutat Papal. Del 22 de juny a l'1 de juliol, els carrers del municipi es convertiran en escenari per acollir les més de 30 activitats i actes dedicats a l'estada del Papa Luna a la ciutat en el mar. El regidor de Turisme de l'Ajuntament Peniscolar, Rafael Suescum, ha remarcat que es tracta d'una cita històrica en què tot aquell que visite Peníscola podrà conèixer i rememorar la figura històrica de Benet XIII i ha convidat a tots els veïns de la ciutat i comarca a gaudir d'aquesta celebració. Les nostres activitats estan eh, invitats eh, tota la gent de Peníscola a poder disfrutar d'elles i tota la gent de la nostra comarca com no podia ser d'altra manera. Jo estava comptant i més o menys hi ha uns 50 50 i algo actes des del divendres 22 fins l'1 de juliol en un cost global per a aquells que vulguin participar de 5 euros de 5 euros que són eh, només eh, l'obra de teatre que va en benefici d'una associació importantíssima eh, com és la Creu Roja de, de Peñisco. En aquesta línia, l'alcalde de la ciutat, Andrés Martínez, ha explicat que les activitats estan dissenyades coincidint amb la festivitat de Sant Joan. Peñisco, la ciutat papal, posarà el seu punt final el diumenge 1 de juliol a les 9 del vespre amb la desfilada de Cloenda. El fenomen de la cacera de bruixes es va estendre per Europa durant l'edat mitjana. Fins la fi de l'època moderna, unes 60.000 dones van ser executades, acusades de provocar tempestes que arruïnaven les collites, practicar mal d'ull i assassinats i reunir-se amb el diable. La literatura, el cinema i la tradició popular ha fet per viure estereotips i tòpics fins a dia d'avui. Ara, el Museu de les Terres de l'Ebre ho apropa fins el 29 de juliol amb la mostra per bruixa i metzinera, la cacera de bruixes a Catalunya i les Terres de l'Ebre. Aquesta exposició que mos ve una part és del Museu d'Història de Catalunya i l'altra és d'aquí, el Museu de les Terres de l'Ebre, parla de la evolució de la cacera de bruixes a Catalunya i arreu d'Europa, des de sobretot a partir del 1450 i els períodes més virulents que van llavors que es van a disolent a poc a poc a finals del segle XVIII i quina permanència ha tingut tots aquests estereotips hasta, hasta els nostres dies. Llavors trobarem això, trobarem el context general de Catalunya i la focalització a les Terres de l'Ebre. Sobretot sí que hi havia processos a la Baixa Edat Mitjana, al segle XIV ja trobem alguna incisió, però eren processos que no arribaven a cap lloc perquè en aquell moment, igual que a l'arreu del context, no, no es castigaven, eren supersticions i no anaven més enllà. En aquell moment els interessaven molt més perseguir els jueus i els moriscos que no pas a, a les bruixes. I, I sobretot trobem aquí bruixes a època moderna. Hem trobat el, alguns documents inèdits que ens assenyalen això, bruixes a diversos a diversos municipis d'aquí les Terres de l'Ebre, estan també els casos coneguts ja d'Ulldecona, on van cremar cinc bruixes, també trobem bruixes a Godall, trobem sobretot el procés d'Arnes, que ja el coneixem tots gràcies al llibre David Martí, i bueno, diversos processos, també la bruixa de Quimposta ha sigut un dels documents més interessants de trobar, perquè és la primera bruixa que, que és nascuda a Quimposta, i bueno, una mica això, no ho desvetllarem tot, perquè la gent vingui i, i vagi a veure si al seu poble hi havia una bruixa o no. Al tren turístic que impulsa el Museu del Ferrocarril de Morala Nova i que unirà la Costa Daurada amb l'Aragó, li han sortit diversos pretendents. En aquest sentit els podem avançar que fins a tres empreses operadores s'han interessat en el projecte i el volen posar en marxa. La data establerta de moment continua sent l'any 2019. Aquesta és la locomotora que s'està restaurant ara mateix, una francesa. Per fer-la galopar juntament als cotxes de viatgers, cal una empresa operadora. I segons ha pogut saber l'Ebre Notícies, diverses s'han ofert a liderar el projecte i es troben en taula de negociacions ara mateix. La idea és sortir a finals del 2019, però no tant ara estem una miqueta doncs, en converses per veure doncs, com acabem articulant aquest eh, sistema. Però bueno, la bona notícia és que tenim op opcions diverses. Tres, actualment són tres les, les possibles candidates. Sí, sí. Per fer menys dura l'espera, el museu segueix donant vida a les teatralitzacions del grup L'Estació. Amb aquest art apropen el patrimoni ferroviari de Mora a la societat civil. Al grup de teatre som entre unes 15 i 20 persones perquè el que han fet és que cada personatge està doblat. O sigui, el mateix personatge el fan dos actors diferents. Són estampes que generen al voltant d'un ferrocarril. D'acord? La primera és, bueno, podríem enmarcar la a principis de segle, i és una mica el sentiment que va haver-hi a la població, al, al poble, suposo que això devia passar a tots els pobles, de l'arribada del ferrocarril. Aquest tren turístic tornarà a la via per unir la Costa Daurada amb l'Aragó el pròxim 2019. La diada d'esport al carrer va plegar desenes de xiquets i xiquetes a Amposta. L'objectiu era potenciar la pràctica d'alguna disciplina esportiva i ensenyar hàbits de vida saludables. La jornada també va servir per donar a conèixer la campanya L'Esport on els valors guanyen, que es començarà a aplicar a les escoles de la capital del Montsià a partir del mes de novembre. No és una pista d'handbol, futbol sala o tennis, però l'esport s'hi practica igual. Amposta va acollir la diada de l'esport al carrer amb la participació de les cinc escoles del municipi i l'implicació de totes les entitats i clubs esportius. L'objectiu prioritari era fomentar l'esport en edat escolar, però sota diversos valors, com el treball en equip. És gaudir d'un matí d'esport, un matí de valors, que tot justament eh, és el toc d'inici d'una campanya que acabem d'iniciar des de l'Ajuntament d'Amposta, on entenem que sempre es deixa als clubs, a les entitats i als professionals del món de l'esport aquesta tasca i pensem que les institucions dona eines, han d'estar al costat d'aquests valors i per tant també és el toc d'inici d'aquesta campanya de valors que acaba d'arrencar l'Ajuntament d'Amposta. Esport on els valors guanyen una iniciativa que es durà a terme el proper curs escolar en els centres del municipi per transmetre una desena de valors mitjançant la pràctica de l'esport. I farem intervencions eh, tant a les famílies com a les escoles, eh, ficarem cartells a, a les instal·lacions esportives en, en decàlegs, i anem fer programes a, a tercera i primària, i per tant els valors són els que, els que tots coneixem, no? companyerisme, eh, treball en equip, i, i la intenció és això, donar un suport i una eina més, perquè entenem des de l'Ajuntament que l'activitat física sempre ha d'anar lligada en la formació i amb l'educació en valors. Des de l'Ajuntament remarquen que aquesta campanya era una de les assignatures pendents d'ençà que van entrar al consistori, potenciar encara més l'esport, però focalitzar-ho en la base. Vilafranca ha acollit un any més la Volta Ciclista Cadet, en la que ha estat la quarta edició. Organitzada pel Club Ciclista Picayo de Vilafranca, la prova constava de dues etapes, un trajecte de 58 quilòmetres de recorregut de Vilafranca a Castellfort passant per Portell i un segon itinerari de tornada a Vilafranca de 60 quilòmetres passant pel Coll d'Ares i Benassal. La prova és tot un referent en la categoria cadet de ciclisme i a més ha estat el sisè memorial Jofre Grau Biosca, un jove corredor de Sant Rafel del Riu que va morir el 2011 en un accident laboral. La família, present durant tota la volta ciclista, es va mostrar molt agraïda i animava a tots aquells interessats a fer ciclisme un esport que crea grans amistats. I fins ací sí, l'informatiu al dia al territori sènia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dijous 21 de juny. Que tinguin una molt bona nit.